El teu cul està gravant-se. El teu cul molt... Com és el vídeo del Cap l'any 2007? Paraules. Irene, paraules. És el vídeo del Cap l'any 2007. Dones por, noia! Cacao per tota la boca, tinc fred, estic simpàtic... No vos importa la opinió, passem-me a passar. Què penses, peludo, d'aquest festival de 2008? Està negra la pantalla. La pantalla està negra, tu ets negre. Què? Reina Fo, Juana! Vídeo del Cap l'any 2007, què penses? Una abraçada per tots els que som És el vídeo de l'any 2007. tanta gent. Aquell del bar. No vull cuidar-los. I amics dels ullers, saluda! S'escolta. Vídeo del Cap l'any 2007, digue algo, fora de la vida. Quan tingues 30 anys te'n recordaràs d'això, jo parlant amb les paraules en el teu cor. Dime què penses. Pues que és l'últim dia de l'any i tenim que obrir pas, tio. Fora, traïdora! Obrim pas el dissol, estem el 2030, estem el 2030, es termina el dissol. Els cartats arriba a conquerir el món. Què van? Va, Cap del 2007, és un vídeo, Cap del 2007. Que buico! Doncs amor, sexe... Pues buica tots! 11:30. ¡Paga lo que debes! A ver cuando te pasas por el bar. És el vídeo, el Cap del 2007. Salomé! Va estar a YouTube fa poquet. ¡Salomé! Parleu. Has robut. Ah, que està gravant, tio. M'està ensenyant la fora del nas. Pensa. És Juanmi de la Marina. Joder! Fa molta calor, Asse. Fa molta calor, Asse. No que fa molta calor, això és que està molta calor. Això és que està calentet. És el vídeo, digueu qualsevol tonteria per recordar-se tota la vida. Bisplay. Ha sigut Kilian. Bueno. Però no grava, això és això, perquè està tot negre. Sí, no? Hòstia, puta És el CPC. Con vergonya ne tenen ben poco. L'altre dia una jugadoreta també se'n va anar És el vídeo del mensaje. a jugar-se-la al burrón després d'almorzar. Juana. I bon migdia se'n recorda que el marit venia. Para tancar el vídeo del mensaje. No a YouTube. Sí, pues... Ah, no, el festival l'any que ve, que això no té pèrdua. És una capitalista. Vaya, que escolta opcions per fer-nos al taco, no ens serviu. És cert. És el surde. Ell és el pas. És la mostra. Ara, Bufat, diu la veritat. És un empresari en carn i os. Diu la veritat. Empresari, En este a moment. la capital, no? 2007. Novembre de 2007. I després el Nico, però pel vídeo del 2007, va, digues algo. Em parlem del món ja. No sé, què puc dir? Feliç any nou a tots i que vos vagi molt bé en la vida. Estoy vivo en este vídeo, pensa. Es que sirve guapo, Nico. Un vídeo de mierda del CPC. Son esos putos yonkis. ¿Sigues algo? No acabes con esto, no te chutes ni fumes. ¿De dónde son los chavos? Y no violes al Nahuel. Va, últim vídeo. Últimes paraules. Ese vídeo va a YouTube. Últimes paraules. Emparats del món. Només que vosaltres. No para ningú. Un Desitjar-li al 2008 que vinga més tranquil. Pablo de Babel para corregir la subnormalidad de Pau. No corregir la subnormalitat de Pau. No és perquè Babel no arriba al nivell intel·lectual de Pau. No, perquè Pau té molta subnormalitat. Ja, t'ho he dit tot. Ja, pues ara va a YouTube. 2007, cookie de Wii. Gràcies per el record que heu deixat de Pau al vídeo del YouTube. Que va, bona persona. Transició del Això és un vídeo de descartats, MySpace /descartats. Propaganda. Fotolog.com/llavors/pv. I carroñeta. Carrera un mudó. Escolta, ja, pues, bueno, ara que acaba el vídeo. Pau en este moment és quan ha dit la tonteria. Entonces, Pau, no sé què volia dir ja. Honraràs les altres, honraràs Vamos a ir en el principi del canvi de descartats ballant. És Pau, és Pau. Jo ho he vist.